Si has anat mai a la platja, potser t'hauràs preguntat de què està feta la sorra on t'estires. Avui veurem la sorra com no l'has vista mai, a través d'un microscopi. Cada granet de sorra és una petita part d'un mineral, d'una roca o potser un tros de petxina, que ens pot donar molta informació geològica i ens permet remuntar-nos milers d'anys enrere per saber d'on ve. De cada sorra ens hem de fixar en tres coses: la forma, la mida i la composició. La forma i la mida les podem saber fàcilment amb el microscopi i amb un regle. Per la composició, haurem d'utilitzar el microscopi electrònic d'escombrat, que ens permetrà saber els elements que la formen. A simple vista, veiem que la primera sorra és de mida mitjana, blanquinosa i rosada, i molt porosa. I els elements? Veiem que una gran part dels grans contenen calci, carboni, oxigen i magnesi, formant carbonat de calci en forma d'aragonita i de calcita magnesiana. La calcita i l'aragonita són dos polimorfs del carbonat de calci. Sabíeu que les closques de molts animals que trobem al mar i també dels esquelets dels coralls són de calcita o aragonita? Així doncs, veiem que és una sorra procedent de parts d'éssers vius. Entre els grans de calcita i aragonita, també observem alguns grans de quars, és a dir, òxid de silici. Aquesta sorra és de les Seychelles, unes illes situades a prop d'una zona amb molt corall, a l'oceà Índic. La segona sorra que observem té els grans més petits que l'anterior i presenta una gran varietat de colors. També veiem que està formada per una gran varietat de minerals: quars, calcita, feldespat i fins i tot minerals en ferro. Ara bé, hi ha menys grans procedents d'éssers vius. Aquesta sorra prové de l'erosió de roques metamòrfiques i roques calcàries, molt comunes al massís del Garraf. El cabal dels rius d'aquestes muntanyes les erosiona lentament amb el pas de grans quantitats d'aigua i va acumulant la sorra en una platja, en aquest cas a Castelldefels. La tercera sorra veiem que és molt diferent de les altres tres. Aquí els grans són enormes, de fet, massa grans. Tècnicament no és sorra, en aquest cas són com petits còdols de riu, de color gris. Es tracta d'una grava fina, formada bàsicament de feldespats i quars. La sorra és de la població de Llançà, una zona on hi ha roques intrusives i roques metamòrfiques, molt comunes a la zona del Cap de Creus. L'última que us ensenyem és una sorra ben diferent, degut a un factor clau: la selecció. Veiem que els grans tenen tots la mateixa mida i forma, és a dir, la selecció és molt bona. A més, veiem que estan formats, bàsicament, pel quars i recoberts d'argila. Es tracta d'una sorra del desert del Sàhara. L'erosió en deserts es diferencia d'altres sorres perquè l'agent extern que actua és bàsicament el vent, en comptes de l'aigua. Així, tots els grans es formen alhora i, per tant, són molt similars entre ells. Ja veieu que, tot i ser sorres similars a simple vista, són molt diferents entre si i ens donen molta informació sobre el seu origen i el seu entorn. Tot i ser diferents, totes tenen una cosa en comú: el quars. El quars, després del feldespat, és el segon mineral més comú a la Terra i present a la majoria de platges. El quars és un mineral que estudiem molt a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, ja que té moltes propietats interessants i es pot utilitzar per fabricar objectes de laboratori de vidre, per fer ciment per la construcció i, degut a les seves propietats piezoelèctriques, també s'utilitza per fer alguns components electrònics per mòbils, com els oscil·ladors. El pròxim cop que vagis a la platja, fixa-t'hi bé, hi ha tot un món per descobrir.